Bon dia i gràcies per tenir l'oportunitat de poder presentar aquesta experiència de l'IDIAP Jordi Gol, i que ara explicarem. Comparteix amb mi aquesta presentació el doctor Dani Prieto. Ell és una persona que està intensificada, està alliberada de les seves tasques assistencials per poder formar-se com a investigador, amb un ajut de 2 anys que nosaltres donem a l'IDIAP Jordi Gol, conjuntament amb l'ICS, i a més ara està fent una Research Fellowship a la Universitat d'Oxford, i com que ell ha participat molt en engegar aquesta experiència, també compartirà amb mi la presentació. Aquesta plataforma, que és el CDIAP, Sistema d'Informació per al Desenvolupament de la Investigació en Atenció Primària, és una experiència que des de l'any 2010 hem iniciat conjuntament amb l'ICS, que us explicarem amb més detall. Però prèviament, abans d'entrar en matèria, voldria explicar algun dels antecedents del que són aquestes grans bases de dades basades en la història clínica electrònica d'atenció primària. Normalment, als altres països, des que existeix la història clínica electrònica, han pogut crear grans repositoris d'informació a partir dels quals intenten utilitzar-la amb finalitats d'investigació, a part de els normals de gestió i planificació. I aquests altres països, des de fa molt de temps, que han creat plataformes i empreses que es dediquen precisament a això. A Europa tenim 4 experiències importants, com pot ser el GPRD, el Q-Research i THIN, que són angleses, i també hi ha la base de dades Pharmo a Holanda. O sigui, que, com podeu veure, existeix des de fa temps a Europa experiències d'aquest tipus que funcionen, porten molt de temps, amb grans projectes i una quantitat de publicacions impressionant al darrere. A Espanya la situació és una mica diferent, sobretot perquè la informatització de la història clínica ha sigut més heterogènia, i això ha dificultat en que les diverses comunitats es poguessin posar d'acord i poder unificar aquestes dades o aquesta informació, i això ha fet que no hagi estat tan fàcil, però des d'aquí a Catalunya sí que hem sigut capaços d'iniciar aquesta experiència. Quines experiències hi ha actualment a Espanya? La primera experiència que tenim és BIFAP, que és una base de dades promoguda per l'Agència Espanyola del Medicament, i que ho fa amb una xarxa de metges voluntaris basats en el sistema OMIAP, i que recull una sèrie d'informació. És una base de dades que va començar l'any 2000 i realment està funcionant, sobretot amb objectius d'estudis de farmacovigilància i de farmacoepidemiologia. També hi ha aquesta base de dades que es diu RegiPrev, que és un registre d'activitats preventives que va promoure la xarxa, la RediApp, la xarxa de prevenció i promoció de la salut en l'atenció primària, sobre activitats preventives, i que actualment hi ha informació de 4 comunitats autònomes, que són Navarra, Castilla-La Mancha, Balears i Catalunya. I per últim, CDIAP, que és el que anirem explicant ara. Abans, però, crec que val la pena comentar algunes de les oportunitats que ofereixen aquestes bases de dades, perquè són coses genèriques de totes. La primera és la que teniu aquí, és que aporten grans mostres de persones i permeten també seguiments a llarga durada. I, a més, la participació en moltes d'aquestes bases de dades és voluntària per part dels metges que hi participen, i les dades són validades rutinàriament. Hi ha uns criteris que permeten decidir si realment aquelles variables que aporten els metges han de ser incloses o no. Tots, en general, totes aquestes bases de dades tenen un comitè d'ètica que aprova tots els projectes, i, a més, en alguns casos és totalment independent qui aprova aquests projectes. I, a més, aquestes bases de dades tenen múltiples fonts d'informació, no únicament les que provenen de la pròpia història clínica del GP o del metge de capçalera corresponent, sinó que també es relacionen amb fonts d'informació que poden provenir dels cens i padrons, de les altes hospitalàries, de mortalitat i d'altres fonts. I això és el que els dona la riquesa i la gran vàlua de la informació que tenen. També un altre avantatge és que empipen poc en el que és la relació del pacient i del metge.
perquè no estan, durant la consulta no has d'estar registrant, omplint un QRD, etcètera, etcètera, sinó que és una informació que tu ja tens. Les dades, a més, són molt representatives de la pràctica real, de la pràctica clínica real. No és una mostra seleccionada a part, sinó que és el que està passant a la pràctica. I, a més, són fonts d'innovació amb noves metodologies, de com determinats estudis es poden realitzar a partir d'aquestes bases de dades, com es repliquen determinats assajos clínics que s'estan publicant a partir d'aquesta base de dades, com es poden fer determinats estudis tenint en compte el contingut que tenen. I la veritat és que si entreu en alguna de les pàgines web d'aquestes bases de dades que us he ensenyat, veureu que la quantitat d'estudis i publicacions són impressionants. Tenen alguns inconvenients. L'inconvenient és que són bases de dades que es basen en el registre dels metges de família i dels professionals d'atenció primària. Per tant, ens podem trobar que a vegades hi hagi informació que no s'hagi registrat. I per tant, aquestes bases de dades necessiten de tot un procés de validació per demostrar que la seva informació és vàlida per poder realitzar aquells estudis, que quan obtens una taxa de prevalença, aquella taxa de prevalença és correcta i que no està apuntant malament, etc. I per tant, dit això, entraria a explicar el que és el CDIAP. El CDIAP és una joint venture que vam crear a principis de l'any 2010 amb l'ICS. Hi havia l'experiència del CISAP, que és una unitat en què porta molts anys treballant amb la història clínica electrònica produint una sèrie d'indicadors de l'ICS. I nosaltres, que també portàvem des de l'IDIAP un temps també treballant, intentant veure la possibilitat de crear una base de dades amb finalitats d'investigació. Això va fer que ens poséssim d'acord i treballéssim conjuntament per crear aquesta gran plataforma de crear una base de dades que estigui depurada i ben treballada i que pugui, per tant, respondre de forma àgil a preguntes de recerca. I el seu objectiu primordial és el de promoure la recerca per part dels investigadors i professionals de l'ICS en l'atenció primària. Aquí teniu l'equip tècnic del CDIAP, hi ha una sèrie de gent molt multidisciplinar, metges de família, metges de medicina preventiva, informàtics, etcètera, etcètera. I la informació disponible és important també de veure què és el que hi ha. A l'ICS, a l'atenció primària, té una cobertura més o menys del 80% de tota la població de Catalunya i això comporta que tinguem informació del voltant de 5,8 milions d'habitants, amb la qual això és una quantitat d'informació impressionant a l'hora de poder fer estudis, determinats estudis. I el que intentem fer és, a partir d'aquesta informació i relacionant-la amb altres fonts d'informació, tenir una base de dades anonimitzada i que realment pugui ser explotable per donar-la als diversos investigadors perquè facin els estudis que fan. Aquí teniu les fonts d'informació que tenim actualment. Tenim la primera part, que és dades sociodemogràfiques, que això ens ve del CIAP, i que des de l'any 2000 doncs, tenim informació completa. Després tenim tot el que són les dades clíniques de l'ECAP, de la història clínica de l'ICS. També des de l'any 2000 doncs, tenim informació adequada. També tenim tot el que són les dades de facturació de farmàcia, o sigui, de tota la medicació que és retirada des de les oficines de farmàcia, i tenim informació a partir de l'any 2005, la tenim incorporada dintre del CDIAP. I també tenim tot el que és informació dels resultats d'anàlisis clíniques, que els laboratoris doncs, proporcionen directament i informen en la història clínica. I des de l'any 2006 tenim tota la informació d'aquesta informació d'anàlisis clíniques. I també, per últim, tenim tot el que són ingressos hospitalaris, la CMBD de l'alta hospitalària. Aquesta és la informació que tenim actualment en el CDIAP i que, per tant, a l'hora de fer estudis ja està disponible. I ens agradaria poder tenir més informació, des de proves radiològiques, les dades clíniques d'atenció hospitalària ambulatòria, els temes de les defuncions, estem treballant amb el Departament de Salut per veure de quina forma podem incorporar les dades de les defuncions i portem un any intentant treballar amb ells i encara no ens en sortim, i també d'altres registres. I amb estudis puntuals doncs, hem treballat conjuntament amb el registre d'ortoplàsties de l'Agència de Qualitat, també amb el registre de càncer de Girona, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui que podem anar incorporant altres fonts d'informació que es poden anar relacionant.
I també tenim un valor afegit del CDIAP, perquè la informació ja hi és, però el CDIAP el que vol és afegir valor en aquesta informació i, per tant, tractar-la, transformar-la de forma que l'investigador allò li sigui útil i pugui treure resultats. Una de les coses que hem estat fent és establir el que és l'estàndard de qualitat de registre, que és un indicador sobre el grau de bon registre que tenen els professionals, i llavors nosaltres seleccionem a partir d'aquest indicador els més bons registradors perquè la informació que podem obtenir sigui més fiable. Amb aquest indicador de l'EQR seleccionem tot el que tenen un valor per sobre del percentil 60 i que hem vist que respon que la informació d'aquesta gent és equiparable a la informació que proporciona la literatura, i comparant aquesta informació amb els diversos estudis veiem que a partir del percentil 60 la informació és adequada. I per tant oferim també el CDIAP Q, un CDIAP especial de més qualitat a partir de aquesta gent d'aquest percentil 60 i que obtenim al final una població total de quasi 2 milions d'habitants. O sigui, continuem tenint una gran base de dades amb una quantitat de població enorme per poder fer estudis i més depurada i amb una informació millor. Els resultats de l'EQR, fixeu-vos que quan comparem el CDIAP Q que teniu en taronja amb el lila, que és el global de tota l'ECAP, la distribució per grups d'edat és molt semblant, per tant no hi ha cap biaix en aquest sentit, i quan veiem la distribució territorial també veiem que pràcticament a totes les zones bàsiques de Catalunya sempre hi ha alguna UBA, algun metge, que realment està dintre d'aquest percentil 60, per sobre el 60, amb la qual cosa la representativitat geogràfica d'aquesta informació també és molt bona. Aquí teniu el que és el procés de producció del CDIAP, on a partir de diverses fonts d'informació com pot ser l'ECAP, la facturació de farmàcia, laboratori de l'ICS, el CMBD i altres fonts possibles, doncs nosaltres fem tota una feina de verificació, homologació, tot el que és gestió de taules, tot això ho carreguem en un repositori estandarditzat i a partir d'aquí és on hi ha tota la feina de depuració i de transformació que aporta CDIAP. D'aquí s'obté el CDIAP i amb el filtre de l'EQR doncs obtenim el CDIAP Q, i depenent de l'estudi pot utilitzar una font o una altra segons l'interès. I el procés de sol·licitud exactament igual, o sigui, ens arriba una sol·licitud perquè es vol fer una investigació, tota sol·licitud ha de passar per un comitè científic del CDIAP i a més ha de passar també l'aprovació d'un comitè d'ètica de l'IDIAP Jordi Gol. I a partir d'aquí doncs hi ha tot el procés d'obtenció de la informació final. Hi ha tot un treball conjuntament amb l'equip investigador per saber exactament què és el que volen i poder-li oferir finalment una base de dades depurada amb el que pugui respondre a les seves preguntes. Actualment tenim al voltant d'uns 25 projectes actius i la veritat és que estem molt contents que en menys de 2 anys haguem pogut arribar a tenir 25 projectes actius. La font principal de finançament d'aquests projectes és de la convocatòria d'investigació clínica independent del Ministeri de Salut, però també hi ha projectes FISUS, també hi ha un projecte de l'agència, també hi ha un projecte del 7è programa Marc, etc., i col·laboracions diverses. Us he marcat aquí en groc els projectes que són en col·laboració amb centres de recerca externs al propi IDIAP Jordi Gol. Llavors tenim projectes d'investigació que fem conjuntament amb l'Institut de la Vall d'Hebron i amb l'IMIM, per exemple. També tenim projectes que fem en col·laboració amb un consorci europeu, com és aquest a la PRES, del 7è programa Marc, i també tenim altres col·laboracions amb altres bases de dades. Aquí teniu també una col·laboració que tenim amb el GPRD, que és la base de dades anglesa, i que estem fent un projecte conjunt intentant comparar les dades que ells obtenen amb les nostres. I també aquests altres projectes, també n'hi ha un altre que és amb el BIFAP i l'Agència Espanyola del Medicamento, etc. O sigui que estem tendint una sèrie de ponts que ens permetin establir una sèrie de col·laboracions de futur més estables i que vagin produint nous projectes. Per tant, en total tenim 25 projectes actius i aquests són els de la convocatòria d'aquest any d'investigació clínica independent. Són els projectes, els 11 projectes que hem presentat relacionats amb CDIAP, i d'aquests, com podeu veure, aquests que estan en groc són en col·laboració amb altres instituts d'investigació de l'ICS.
Bé, per tant, a partir d'aquí, de tots aquests projectes, és molt important per nosaltres el que surti en publicacions utilitzant la nostra font. És la gran garantia que tenim, el poder que hi hagi publicacions en què s'estan utilitzant dades i que surten els seus resultats en revistes d'alt prestigi. Actualment tenim aquestes dues, que estan acceptades, i també en tenim moltes altres, en tenim 5 de més que estan pràcticament en procés de finalització, que estan ja algunes ja quasi acceptades en procés de revisió, etc. No? I això serà per nosaltres la garantia de que CIDIAP funciona si realment podem mostrar que hi ha tota una sèrie de publicacions al darrere. A continuació, el doctor Dani Prieto us presentarà una sèrie de resultats concrets que estem obtenint a partir de diversos projectes. No us presentarem resultats de tots els projectes, com podeu imaginar, però sí que alguns de significatius perquè veieu la riquesa de les dades que nosaltres podem manegar a través de CIDIAP. Jo presentaré, només hem triat alguns exemples d'estudis molt clàssics que es poden realitzar amb aquest tipus de base de dades. Són estudis molt d'epidemiologia, epidemiologia descriptiva sobretot, i un exemple molt bàsic d'un estudi farmacoepidemiològic. Aquest projecte es va dissenyar bàsicament per veure la validesa de les dades en tot l'àmbit de la recerca en malaltia cardiovascular, sobretot en epidemiologia de malaltia cardiovascular. És un estudi que bàsicament compara les dades disponibles a la cohort Regicol, que sabeu que és una cohort molt gran de Girona sobre malaltia cardiovascular, amb les dades que es poden obtindre directament de la base de dades CIDIAP, i mirem quina és la validesa de CIDIAP comparada amb un estudi de cohorts clàssic com és Regicol. Anirem ràpid perquè imagino que no tenim molt de temps, però el que vam mirar va ser, vam comparar la prevalença de factors de risc amb les dues cohorts, diguéssim, a la base de CIDIAP i a Regicor, i veieu que, per exemple, hipertensió, hipercolesterolèmia, obesitat, tots els factors de risc tenen una prevalença similar a les dues bases de dades o a les dues cohorts. La proporció d'individus en tractament farmacològic per dislipèmia, per diabetes i per hipertensió també és similar. I la incidència de malaltia cardiovascular també amb un seguiment de fins a 5 anys seria molt similar amb totes dues cohorts. I les conclusions bàsicament serien doncs això, no? Que la prevalència tant de factors de risc com la seva relació amb la incidència de malaltia cardiovascular a CIDIAP és equivalent al que obtindríem amb un estudi de cohorts com Regicor amb un cost i amb una dificultat molt major que el que suposa treure les dades de CIDIAP. Aquest és més la meva àrea de treball, que seria l'epidemiologia de la fractura osteoporòtica i tot el que és la fractura per fragilitat a Catalunya. Aquest és un estudi que hem portat a terme conjuntament amb gent de l'IMIM. Vam fer una cosa similar, vam comparar la validesa del registre de fractura osteoporòtica CIDIAP amb el registre a la cohort ARPER, que és una cohort de base poblacional, i pel que fa a la fractura de maluc, que és una fractura a 99% de vegades quirúrgica i que per tant requereix ingrés hospitalari, van utilitzar també el CMBD com a base de comparació. I com podeu veure, bàsicament el que veiem, i és el que s'obté a bases de dades com les angleses que jo he treballat, com GPRD, és que quan trobes una fractura amb una base de dades tipus CIDIAP, sempre hi ha un infraregistre, pot haver-hi algun pacient que no estigui enregistrat, que tingui una fractura però no hi surti, però quan trobes una fractura vol dir que la fractura realment hi és, que és comparable amb altres bases de dades. I això és part del mateix estudi, és simplement l'epidemiologia descriptiva de quin és l'impacte, quin és el burden de la fractura osteoporòtica a l'atenció primària a Catalunya, no? Perquè realment el que trobem a la base de dades és el que el metge registra i per tant el que al metge li consta. I aquest estudi bàsicament intenta posar això de relleu. Aquest és un estudi molt bàsic d'epidemiologia també descriptiva, on miràvem, antigament sempre s'ha pensat que l'obesitat, una de les paradoxes era que protegia contra la fractura osteoporòtica, i aquí, no per primera vegada, però sí corroborant dades anteriors d'estudis més petits, mostrem que això és cert per les fractures de membres inferiors, sobretot, i de columna, maluc i columna vertebral, però en canvi pel que fa a húmer proximal, que és una altra de les fractures freqüents a la nostra població, la relació s'inverteix probablement perquè quan cau una persona de 200 quilos pues es trenca més fàcilment que una de 50. No? Això és una cosa que sembla òbvia, però que òbviament canvia el maneig del pacient a nivell global. No? Això és només us presentaré una diapositiva d'aquest estudi que intenta mirar quin és l'ús de fàrmacs en malalts amb malaltia d'Alzheimer. I aquest és un gràfic que ens sembla maco i que crec que mostra el que es pot fer amb aquest tipus de base de dades, on hi ha moltes dades sobre farmacoepidemiologia, sobre
facturació de farmàcia, no? I podeu veure simplement quina és l'evolució amb el temps d'usuaris d'un d'aquests quatre fàrmacs per l'Alzheimer i podeu veure com canvia una mica el patró d'ús d'aquests fàrmacs, no? I finalment aquest és un estudi sobre diabetes a l'atenció primària. Bàsicament a mi m'interessaria molt remarcar quina és la mostra de diabètics que es pot obtenir amb una base de dades d'aquest tipus, no? Que és quasi 287.000 pacients, que és una base de dades molt gran, amb un seguiment que es pot realitzar doncs, de 4 a 5 anys, sempre estem parlant de cohorts retrospectives, però bueno, amb una qualitat bastant alta. I aquí podeu veure dades doncs, sobre prevalença de malaltia, amb diferents grups d'edat, l'hemoglobina glicosilada amb aquests pacients, quin tipus de tractament farmacològic prenen, i en principi no sé si tenim temps per preguntes. No, ho has vist. El que veus de l'interval de confiança, clar, l'interval de confiança depèn molt de la N que tens, no? Per tant, a la nostra població, que és molt més gran, l'interval de confiança sempre és més precís. És una qüestió de número de pacients. Com que pots obtenir, si a Regicor ja és una base de dades molt gran, perquè ja estem parlant de 3-4.000 pacients, no sé exactament el número, clar, aquí potser doncs, això, no? Quan mires diabètics, 280.000 diabètics doncs, et dona una precisió de mesures molt més acurada, no? Intervals de confiança més estrets, podríem dir. Aquesta, com us he dit, és una de les grans oportunitats d'aquestes bases de dades. La informació ja hi és, no l'has de recollir de nou. I encara que en l'estudi Catalema va haver-hi un esforç inicial important, però els estudis que estem duent a terme ara, la informació ja la tenim, el que es tracta és de tractar-la de forma que pugui ser útil. I això és un gran esforç que comporta, però és el valor afegit de CDIAP, no? De que la informació que ja existeix, el com la tractes i la poses a disposició perquè fàcilment la puguis utilitzar. Perquè la informació bruta que hi ha a la història clínica, doncs clar, et quedes a vegades i bueno, i amb això què em faig? Cal fer tota una sèrie de transformacions importants per veure realment que allò és vàlid i és útil, no? I amb tots aquests estudis que hem estat elaborant, complementàriament estem validant també la nostra informació, que això és el que us he dit que és molt important. Aquestes bases de dades han de mostrar la seva validesa, no? Perquè clar, imagineu-vos que obtenim una prevalença de diabetes del 3%, dius, escolta'm, aquí hi ha alguna cosa que no funciona. Si traiem un estudi i veiem que la prevalença que obtenim de diabetes és del 7,6%, dius, home, doncs estem ben encaminats, la informació que tenim realment està encertada amb el que ens està dient la literatura. I això amb tots els estudis, quan parlem de fractura, d'osteoporosi, parlem de cardiovascular, prèviament ha hagut d'haver-hi tot un esforç molt important de validar si aquesta informació és correcta o no, perquè si no estem pixant fora el test, no? El qual no és vàlid. D'aquí la importància de tots aquests estudis, que una primera fase el que ens fan és ajudar-nos a nosaltres a veure si la informació és correcta i les nostres adequacions que fem són útils i correctes. També, no? Jo, si em permets una puntualització, per la meva experiència de recerca a Anglaterra, on som bastant pragmàtics amb això, jo, aquest tipus de bases de dades, un avantatge molt important és que donen no només el cost de la recerca, sinó que la validesa externa de les teves conclusions habitualment és molt ampla, no? Perquè si tu fas un assaig clínic, a part de costar molts diners, té uns criteris d'inclusió molt restrictius, doncs és obvi que el que trobis allà serà real per la població que has inclòs, no? Però per estudis de farmacoepidemiologia poder aplicar aquests estudis, aquests anàlisis a una població més gran, més envellida, amb multimorbilitat, que és la població que finalment prendrà el tractament, és el que aporta un plus a aquest tipus de base de dades. Sí, jo una última pregunta, que després em diuen que al final ni que sigui per motius de foto i de fer, podem fer una petita taula rodona, però sé que tu has de marxar, però sí que voldria fer una pregunta respecte als mecanismes de garantir la qualitat de la recerca i que per mi probablement estan relacionats tant amb la composició del comitè científic com amb el mecanisme pel qual es pot interaccionar amb vosaltres. Com ho teniu i si teniu un comitè científic que és realment extern, quin grau d'internacionalitat té i quin grau d'exigència ens demanaríeu a nosaltres si piquem a la vostra porta
per tal de tenir un nivell alt de l'impacte de les observacions que podeu fer. De moment, el comitè que tenim no és un comitè científic internacional, perquè la veritat és que aquesta aventura que hem començat amb l'ICS, em sembla que hem començat d'una forma molt prudent per veure si ens en sortiríem o no ens en sortiríem. I sí que tenim un comitè científic format per diversos investigadors, tant de l'ICS com de l'IDIAT del Jordi Gol, que per tant tota proposta i tota sol·licitud que venen doncs, és estudiada i avaluada. No? La majoria de les propostes per això que ens estan arribant finalment han estat aprovades per alguna convocatòria competitiva, amb la qual això és una altra garantia de que realment aquesta sol·licitud bueno, hi ha un aval al darrere si realment ha passat per una convocatòria competitiva. I per últim, ha d'haver passat per un CEIC, perquè tot el que són els aspectes de confidencialitat, tractament, d'aspectes ètics, etc., també puguin tenir la més gran garantia d'èxit. No? Doncs de moment, aquesta és la composició que hem fet. Si això realment té èxit, probablement llavors sí que ens haurem de plantejar de si aquest comitè científic doncs, té el creem d'una altra forma, però de moment hem començat d'aquesta forma. No? I sí que som exigents en quant a criteris, hi ha sobretot dos tipus de criteri que utilitzem a l'hora d'avaluar. Un és la qualitat del projecte en si, bàsicament tot el tema de disseny, la pertinença, la rellevància, etc. I l'altre també és de la utilitat d'aquesta investigació, tant per promoure el que són grups de recerca d'atenció primària, com també per altres aspectes d'interès en aquest moment, ja pot ser de la política de l'ICS o altres aspectes. No? I aquesta és la combinació que finalment ens permet doncs, decidir si aquell projecte val la pena doncs, tirar-lo endavant. Vale, pues, moltes gràcies. Si us sembla bé, tirarem endavant.